Sabies que a l'estany de Sils hi havia una planta aquàtica semblant a un trèvol de 4 fulles? Es diu Marsilea quadrifolia o agret i fa més de 30 anys que es va extingir de la zona. La intensificació agrícola, la urbanització i la degradació de les zones humides la van fer retrocedir fins a desaparèixer. A l'estany de Sils, a més, l'excés de nutrients i la presència d'espècies invasores enterboleixen l'aigua i impedeixen que la llum hi arribi. Però ara, això pot canviar. Dins el projecte d'ordenació i conservació dels espais PEIN de la Plana de la Selva es preveu millorar aquestes condicions i per això hem iniciat una prova pilot per a recuperar-la. Amb l'ajuda del Viver Tres Turons s'han recollit propàguls d'una petita població que encara sobreviu a Catalunya i s'estan fent assajos de cultiu sota diferents condicions d'aigua i substrat. Farem l'assaig amb el que ens heu portat vosaltres, amb terra, que deu ser també un llot més o menys orgànic de Sils i aigua de Sils. La gràcia de treballar-hi prèviament en condicions controlades, en cultiu, a més de poder obtenir molts individus per fer la reintroducció en aquest cas, fent aquests assajos agronòmics estem començant a veure moltes pistes dels seus requeriments ecològics també. És només el començament d'un llarg camí per retornar l'agret a casa seva. Continuem treballant per millorar les condicions de l'estany de Sils i recuperar-ne la seva biodiversitat. Fins la propera!